estic acostumat a entrar a classe i que no se'm faci silenci. Normalment quan entres a classe sempre hi ha una mica. Perdoneu la roba. Bon dia a totes i a tots, professorat, Marina, gràcies per acompanyar-nos avui, alumnat, personal d'administració i serveis, que heu fet, és un plaer com a rector de la Universitat Rovira i Virgili poder deixar-me a vosaltres obrint aquest acte d'inauguració del curs acadèmic 2024-2025 del grau de Llengua i Literatures Catalanes. Benvinguts, benvingudes a casa vostra, un acte que has fet a tots els alumnes amb molta il·lusió, i comencem amb la primera part de parlaments. La primera paraula la té el doctor Miquel Àngel Pradida, que és el director del Parlament. Bé, molt bon dia. Sí? Ara? Sí. Bé, molt bon dia a tothom. Hauria de començar dient allò de digníssimes autoritats, rector, degà, alumnat, companys i també, naturalment, totes aquelles persones que heu decidit acompanyar-nos avui en la presentació del curs acadèmic 2024-2025. La veritat és que fa molt de goig veure la sala plena. És el primer any que fem un acte d'inauguració, per tant la cosa té una certa transcendència, de tal manera que fins i tot m'he posat l'americana. Veieu-ho bé perquè serà difícil tornar-me a veure posada. Bé, dit això, penseu que volia destacar algunes coses, no? D'entrada, dir-vos que el nostre ensenyament es troba en un moment interessant, s'incrementa la demanda, vull pensar que ha anat fent forat aquella idea d'ocupabilitat immediata, més enllà, naturalment, que és l'àmbit del coneixement, que és el millor àmbit del coneixement al qual pot accedir un jovent de les vostres característiques, si m'ho permeten els membres d'altres àmbits del coneixement. Bé, en qualsevol cas, jo estic molt content i fa molt goig de dir que som a la ratlla d'una matrícula rècord per a nosaltres els darrers anys. Ens falta una persona per a la trentena, i això certament és una xifra ja que és un indicador de canvi que certament és bastant interessant. D'altra banda, vull dir-vos que l'ensenyament compta amb un professorat de qualitat, veterà, això sí, i és un professorat que requerirà un procés gradual de renovació. I aprofitant la vigentesa que avui tenim el rector aquí, jo voldria traslladar-li, no, la petició que ens ho posen fàcil, que ens ho posen fàcil des de rectorat, perquè això només comença ja en el nostre ensenyament. Som un ensenyament molt ben posicionat en l'àmbit de la recerca, però jo diria també que som un ensenyament molt ben posicionat en l'àmbit de la transferència, en la nostra imbricació en el territori. Això ens fa especial. I el nostre alumnat, així està tradicionalment i ho continuarà sent, és un alumnat inquiet, és un alumnat cohesionat, a qui inoculem, si m'ho permeteu dir a la manera d'aquell homenot de l'Antoni Maria Badia i Margarit, inoculem allò de la ciència i de la passió. Malauradament l'estat de la llengua catalana després n'ocuparà a Marina Massaguer, no és per tirar coets, per dir-ho d'alguna manera, no? L'estat de la llengua catalana requereix que anem una mica més enllà de l'aprofitament de coneixements de tipus acadèmic, i per tant també entrem en un compromís cívic, que és la passió, és la passió. Per tant, aquesta passió també la trobareu aquí i confiem que tots plegats, tots junts, anirem avançant en un curs que hauria de ser magnífic. La situació de la llengua, deixeu-me destacar, no trepitjaré a la Marina, però també és un espai, diguem-ne, de reflexió meua en el món de la sociolingüística. És un estat preocupant, complex, però reversible, diria. I per tant hem d'abordar algunes qüestions que són claus. La globalització en molts de vèrtexs, en diversos vèrtexs, però fonamentalment en dos vèrtexs, el factor demogràfic, la mobilitat poblacional té avui en dia, bé, aquí hem rebut en la segona gran onada al voltant d'un milió i mig
mig de persones més que porten a la maleta d'altres llengües. Tenim uns ecosistemes, unes ecologies digitals en les quals vosaltres hi viviu, esteu instal·lats permanentment, on la llengua catalana també té un paper secundari, i molts altres factors, no faré un desprenament d'aquesta qüestió. Però el que sí que sabien és que la llengua ha perdut la confortabilitat que hauria de tenir en el seu ecosistema històric, i tots plegats, nosaltres, professors, vosaltres, com a alumnes, i acabo aquí, hem de ser capaços de participar en la millor de les condicions possibles en aquest procés de rehabilitació de la llengua, ara més necessari que mai. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Padilla, per aquestes paraules. No se sent? Parlaré més a prop. Molt bé, passem ara a la que seria pròpiament la lliçó inaugural, que ens acompanya, i li agraïm molt un cop més que tornis a casa teva, Marina. La Marina Massagués és exalumna de la nostra universitat, per tant, qui sap si d'aquí un temps, algunes que esteu aquí baix, podrà estar aquí dalt fent aquesta lliçó inaugural. Per tant, és un bon referent, una bona imatge, sempre fan falta aquells referents. I no només a nivell personal, sinó que penseu que a nivell polític el rol que té la Marina és molt rellevant. Des de fa poc no és habitual que al Departament de Recerca i Universitats hi hagi una persona, una comissionada específica per temes de llengua, el que demostra és una sensibilitat per part del govern, jo ho dic des de la universitat, però és una sensibilitat per part del govern de fer front a aquest repte i de normalitzar una situació que ha de ser habitual, per tant, aquest rol, i això s'ha vist, si va ser en el govern anterior, ja s'ha vist reforçat amb la creació d'una nova consellera. Per tant, Marina, molt, molt content que es fiquis a casa nostra, a casa teua, i ansiosos d'escoltar aquesta lliçó inaugural del català a la societat i a la universitat en un context de globalització. Gràcies. Això sí, prèviament, Josep, si m'ho permets, faria una presentació que la teníem prevista, no, de Marina. No tenies que dir. Sí, efectivament. El protocol de vegades fa això. Bé, jo crec que mereix, òbviament, una presentació, Marina Massagué, una miqueta més exhaustiva. Seran quatre flaixos per perfilar-vos una mica la seua figura. A veure, no cal que et digui que al Departament de Filologia Catalana estem encantats que hagis acceptat, no, d'acompanyar-nos avui aquí per aquest acte que té una certa transcendència, perquè és la primera vegada que el realitzem. El rector diguem-ne ha començat al final i d'alguna manera ha posat damunt la taula el càrrec que ocupes actualment, però tot això té una trajectòria prèvia que sorgeix també des d'aquesta universitat. No? Deixeu-me dir dues coses d'entrada curricularment importants per a la Marina. Una és que és més de Tarragona que Santa Tecla. Per tant, això que vagi per endavant. L'altra cosa és que és exalumna d'aquesta casa, i per tant tingueu ben present que de cara als vostres possibles horitzons, doncs ja veieu que hi ha gent que es posiciona molt bé també sortint d'aquesta casa. Òbviament que ella ha tingut unes fases de formació a d'altres àmbits, i ha tingut un itinerari, diguem-ne, professional i formatiu, jo diria que destacat. Té un parell de postgraus: el postgrau de correcció i qualitat lingüística de la UAB, el de gestió de la diversitat lingüística i cultural de la Universitat Oberta de Catalunya. Ha treballat a l'àrea de normalització lingüística de l'Ajuntament de Tarragona, al TERMCAT i a l'Institut d'Estudis Catalans. Forma part de l'equip d'investigadors, de sociolingüistes del CUSC, de la Universitat de Barcelona. Ha estat a Toronto a propòsit de la Mònica Heller i companyia, a propòsit de la seva tesi doctoral, i també de lectura a Oxford. Té també la mobilitat, ha format part, no, de la seva formació. I, diguem-ne, fa relativament poc va llegir la tesi doctoral, una tesi doctoral que l'esperàvem en candeletes, perquè abordava d'alguna manera un dels espais d'interès en aquest procés de rehabilitació de la llengua catalana, com us estic dient, no? Que és una tesi doctoral titulada No catalanoparlants a Catalunya. No catalanoparlants a Catalunya.
identitats socials, desigualtats i llengua catalana. I aquí, en aquesta tesi, estudia els posicionaments de diversos perfils de no catalanoparlants respecte a les nostres dinàmiques sociolingüístiques. Un treball certament molt interessant, que d'alguna manera ens impulsa a un desideràtum, i és que hem de renovar les polítiques lingüístiques molt sovint destinades o fetes amb la mirada posada amb el parlant autòcton, i ens cal òbviament també aquestes polítiques, projectar-los cap a aquests que han de ser nous parlants, de nou catalanoparlants els han de fer nous parlants. I això és tot. Ara sí, ja us deixo amb ella i segur que us il·lustrarà moltíssim. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a Miquel Àngel per aquesta presentació. Bon dia a tothom, rector, degà, director del departament, directora dels Serveis Territorials de Cultura, comissionat de Política Lingüística, director del Servei Lingüístic, que el veig allà, professores i professors i estudiants, que veig que n'hi ha molts, i exestudiants també. Doncs bé, com comentava el rector, jo aquí sóc a casa, em sento a casa, però és que en realitat sóc a casa i sempre ho dic quan vinc a la URB, però és que ara no sé si ja em podria sentir més a casa, perquè en realitat és tornar a un lloc on jo havia estat, i una mica en la línia del que deia el Miquel Àngel, no? Jo crec que passar per la URB ja fa 24 anys, l'altre dia quan vaig fer un tuit per anunciar doncs, aquest acte mateix, vaig comptar, no, t'estàs comptant, no pot ser, no, clar, vaig començar el 2000, som del 2024, és molt fàcil, són 24 anys que vaig començar, però bé, el fet d'haver passat per aquí i d'haver tingut dos professores i professors, que ara doncs, molts els veig per aquí, i els companys que vaig tenir també, doncs han marcat tot el que he fet després. I bé, jo crec que et marca realment el fet de passar per Filologia Catalana de la URB, en el sentit que això, no, l'ambient és familiar, són pocs alumnes cada vegada més, com deia el Miquel Àngel, però doncs crea una sèrie de dinàmiques, tens una sèrie de sensibilització, no? per exemple, per la qüestió doncs, de tota la diversitat i la varietat geolectal, sense anar més lluny, i en altres aspectes, que et dona una mirada que potser des d'altres llocs no la tens. Llavors, jo, bé, la trajectòria que he fet doncs, ha estat, en paraules del Miquel Àngel, destacada, però voldria dir que també hi ha altra gent que va passar per aquí i que ha estudiat amb mi, com el Miquel Bonet, l'Antoni Baciana i altra gent, que també ara doncs, tenen una certa projecció pública i que també han passat per aquí, i estic segura que el fet de passar per aquí doncs, els va marcar tant com a mi. Dit això, Miquel Àngel, t'agafo el teclat. Vols posar-te aquí? Si la gent de protocol ens deixa. Perfecte. No, jo com que vinc de la conselleria, aquesta cosa és molt important, però si ens deixen... Molt bé. Gràcies. Molt bé. Jo avui us volia parlar... Comencem pel final. Això. Ara, aquí. Ja veieu que utilitzo un color corporatiu, eh? Bé, us volia parlar de la meva recerca, que se centra sobretot en llengua, globalització i nacionalisme. Començarem parlant d'això, però després ho enllaçaré amb la feina que tinc actualment i que intentaré doncs, transmetre-vos i sensibilitzar-vos sobre la qüestió, portant temes de política lingüística universitària al Departament de Recerca d'Universitats. En llengua va sempre tot lligat i, per tant, crec que una vessant i l'altra de les coses a què m'he dedicat doncs, poden lligar prou bé. Entrem en matèria. És important tenir sempre en compte que per entendre els fenòmens sociolingüístics sempre hem de posar el focus en fenòmens politico-econòmics i en les dinàmiques econòmiques. Per això passa no només en llengua, és per entendre qualsevol fenomen social, i la llengua és un fenomen social. Si posem el focus en el model politico-econòmic, entendrem les ideologies que circulen socialment, unes ideologies que normalment no es manifesten en forma de grans discursos doncs darrere d'un faristol o amb grans manifestos polítics, sinó que les ideologies, les que realment
acabem naturalitzant i interioritzant són ideologies que normalment van implícites, eh? Són marcs mentals que tenim interioritzats i que els tenim tan naturalitzats que ens semblen de sentit comú. Això marca les ideologies, ara en parlarem, i tot això té a veure amb les llengües, tant des del punt de vista de les ideologies lingüístiques com pel fet que, com també mateix comentava el Miquel Àngel, els processos econòmics marquen els processos demogràfics, els processos comercials, com ens relacionem, etc. D'aquest triangle, aquí al Camp de Tarragona, jo diria que som un laboratori que vaja, excel·lent, perquè aquí ens trobem que si tirem un segle enrere, el nostre model econòmic era agrari, era agrícola, eh? Ens dedicàvem a això, per exemple, ho sabem tots, però la gent de Reus ho sap molt bé, eh? Ens dedicàvem a comerciar doncs amb el que traiem del camp. Què va passar? Que a partir dels anys 50 i 60, aquí no sé si sabeu que doncs, tenim una indústria química que és molt important i que també doncs, és un element no, d'activitat econòmica importantíssim, però què va passar amb aquest canvi econòmic? Amb el canvi d'un model agrari a un model industrial hi va haver un canvi demogràfic. Això va comportar uns canvis socials, de vegades amb tensions. I aquests canvis socials van provocar també un canvi en les dinàmiques sociolingüístiques del Camp de Tarragona. Per tant, la idea principal que m'agradaria que quedés d'això que dic és això, que per entendre els fenòmens lingüístics hem de posar sempre el focus en els fenòmens politico-econòmics, i sobretot econòmics. Què ha passat a escala global en el darrer segle? Aquí passem del segle XX al segle XXI. I de fet, ja les arrels les tenim abans i tot. Durant els segles XVII i XVIII, a Europa es formen els estats-nació. Què va passar? Que la burgesia, que quan en el moment en què ja es començava a entreveure la revolució industrial, les burgesies dels diferents, del que ara són els estats europeus, volien una unificació dels seus mercats. Per què? Perquè poguessin circular doncs, els capitals, les mercaderies i sobretot la mà d'obra. Per això era necessari un cert procés d'homogenització lingüística, per poder-se entendre tothom. Però clar, un estat-nació no és una cosa que muntis a dir mira, ara muntaré un estat-nació i faré un decret per muntar l'estat-nació i ja el tinc muntat. No, és molt important que els ciutadans d'aquest estat-nació s'imaginin a ells mateixos com a membres de la nació i amb això la llengua hi té un paper fonamental perquè si parlem tots la mateixa llengua, si compartim un mateix codi i també tot un imaginari cultural que hi va de bracet, doncs serà molt més fàcil que tots els membres d'aquesta nació s'imaginin doncs això, com a part d'un sol grup. I d'aquí ve la idea de nacionalisme. Què ens passa a Catalunya? Que tenim dos nacionalismes en competició. Tenim dos imaginaris en competició, un que és l'espanyol i l'altre que és el català. Però bé, tornem a quan es formen els estats-nació. Aquests estats-nació tenen fronteres definides, havíem de passar una duana per passar d'un estat-nació a un altre. Hi havia i es buscava una uniformització lingüística i cultural. No és casualitat que les acadèmies de la llengua dels estats-nació sorgeixin durant el segle XVIII perquè s'havia de buscar un estàndard precisament perquè tots els membres de la nació, model de llengua, es poguessin entendre i s'identifiquessin amb aquest model de llengua. El mercat és nacional, en aquest cas com a sinònim d'estatal, és quan es comença a posar la llavor del que després serà l'estat del benestar. O sigui, l'estat et controla com a ciutadà, et pot posar a la presó, és en aquest moment quan sorgeixen els censos i les estadístiques tal com els entenem avui en dia, et fa pagar impostos, per tant l'estat et controla, però també et protegeix, també et dona doncs, una universalització d'un sistema de salut, et proporciona una educació, unes infraestructures, etc. Per tant, és aquesta doble cara de la moneda. La població s'entén com a ciutadania, això veieu que són tots els valors de la Revolució Francesa, La població és ciutadania i en aquest marc hi té molt de pes polític la identitat nacional, que és una part molt important de la identitat dels individus. Ara això ha canviat una mica, segurament un jove skater de Tarragona potser s'identificarà més
amb un altre skater de Buenos Aires, o de Nova Zelanda, que amb el seu avi, això ara explicarem quins canvis hi ha hagut. Però en aquell moment, això fins a finals del segle XX, la identitat nacional era una part, vaja, clau de la identitat de les persones. Què ha passat d'ençà, més o menys, de finals del segle XX, principis del segle XXI? No és que haguem oblidat l'estat-nació, i això, per exemple, durant la pandèmia de Covid es va veure molt clarament. No hem abandonat l'estat-nació, però sí que aquest marc d'estat-nació conviu amb un marc que alguns autors, com Mònica Heller, per exemple, han anomenat postnacional, que té una base neoliberal. Veieu un esvaïment progressiu de les fronteres nacionals. Ho he posat això amb un interrogant aquí, perquè hi ha resistències a aquest esvaïment de les fronteres nacionals, però fenòmens com la Unió Europea, per exemple, l'euro, ja no passem per anar a l'estat francès, ja no passem una duana, ni altres llocs. Per tant, hi ha aquest esvaïment progressiu de les fronteres nacionals, ja no només a escala europea, sinó a escala intercontinental. La mobilitat de la població és constant i massiva. Sempre hi ha hagut mobilitat al llarg de la història de la humanitat, però no havia estat mai tan permanent, de dir, doncs mira, ara visc a Tarragona, ara visc a Toronto, potser me n'aniré a viure a Bolonya i doncs l'any que ve potser me n'aniré a Colòmbia, no sé, ho invento. Aquesta mobilitat és constant i massiva, això implica que la idea d'arrelament a una societat perdi força, per molta gent no és important arrelar al lloc on viuen, sinó que és pensar on viuran doncs l'any que ve. I aquesta mobilitat sovint és intercontinental, això tampoc havia passat mai tan massivament al llarg de la història. Les societats cada vegada són més multiculturals i això evidentment té conseqüències lingüístiques. Les llengües canvien, tenim nous parlants amb totes les llengües, la gent aprèn llengües perquè s'ha de comunicar d'una manera o altra amb la gent del lloc on viu. Això causa que hi hagi nous accents, entre cometes, noves maneres de parlar les llengües. Per què? Per una qüestió que hi ha una hibridació cultural i lingüística. Això ens passa aquí, a Catalunya i a tot arreu. Suposo que heu sentit parlar de l'Spanglish, per exemple, als Estats Units, que és com una barreja d'anglès i castellà que parlen sobretot els que allà en diuen latinos, no? els fills d'immigrants de l'Amèrica Llatina. Què ens passa aquí? Aquí també tenim aquesta hibridació lingüística entre català i castellà, però és que aquí, a més, això se'ns solapa. Hi ha una altra capa de complexitat que aquí ja veníem de fenòmens anteriors, que són els de l'homogenització de l'estat-nació espanyol, en aquest cas. Per tant, a les llengües minoritzades se'ls van acumulant capes de complexitat i de nous reptes que han de superar. El mercat és global, els governs perden poder davant dels mercats, sovint els estats estan al servei del mercat i no al revés, només cal pensar en els rescats bancaris, i podríem posar-ne mil exemples més. La població es perceben cada cop més com a clients, com a consumidors, i hi ha una mercantilització de tot, tot és susceptible de ser convertit en font de negoci, i també les identitats nacionals. La identitat està molt bé, però ha de ser rendible. Jo amb això sempre poso com a exemple, teniu present els anuncis de Cat Gas i Cat Llum, que es representa com una festa major, amb uns diables, allà a un abat. Això, clar, o sigui, el que on et transporta, no?, és un cert imaginari col·lectiu de la catalanitat, és a dir, de la identitat nacional, però per què? Per fer negoci, perquè ells el que volen és això, que et passis de Cat Gas o de Cat Llum, i el mateix pot passar, per exemple, amb companyies com Parlem, per posar-ne uns exemples. Per tant, la identitat nacional està molt bé, però ha de ser rendible, perquè estem en un marc neoliberal. Ja us he dit al principi que aquests fenòmens, que són politico-econòmics, tenen conseqüències directes en les ideologies, no?, en els marcs mentals que tenim interioritzats i naturalitzats. Conviuen dos tipus d'ideologies que en realitat es complementen, perquè tots dos corresponen a processos d'expansió del capitalisme, en realitat, es complementen. Tenim la de l'Estat-nació, que ja n'hem parlat, però aquestes ideologies, normalment, o sigui, la ideologia de l'Estat-nació no són gent amb banderes i himnes i amb un apassionament cap a la seva nació, sinó que és un nacionalisme que un autor
que es diu Michael Billig anomena nacionalisme banal. D'acord? Això sempre es fa referència a Billig quan es parla de nacionalisme banal, però tenim autors als Països Catalans, com Joan Francesc Mira o Joan Fuster, que ja parlaven d'això mateix molt abans que Billig, ells ja en parlaven durant els anys 60, però bé, doncs, diguéssim, des d'un punt de vista acadèmic, doncs això aquí ja passa, que quan es fa des d'Anglaterra, llavors sí que ens hi fixem més. El nacionalisme banal és el nacionalisme dels estats, aquest nacionalisme que tenim interioritzat en el dia a dia, que es vehicula a través dels marcs mentals, per exemple, que es transmeten des dels mitjans de comunicació, les competicions esportives, les banderes que pengen dels edificis oficials. Això és el nacionalisme banal, és el nacionalisme que no es veu, perquè el tenim ja naturalitzat. I l'altre marc ideològic hegemònic és el de la globalització neoliberal, que ja hem explicat, i en aquest cas es transforma sobretot en cosmopolitisme banal, que és com aquest gust per viure en un entorn d'una suposada diversitat, sempre que això no representi diversificar-te tu. D'acord? O sigui, això, per exemple, alguna gent que viu al Raval, que generalment són el que se'n diu expatriats, no? Gent que venen de països occidentals i rics, no? I trien viure al Raval, en un pis evidentment molt ben arreglat, i diuen a vegades que els agrada, doncs, viure en aquesta diversitat, tantes llengües, no sé què, però ells parlen anglès o castellà, d'acord? És una diversitat d'aparador. Jo vull sentir que formo part d'això, però sense haver-me de diversificar jo. Com us deia, són dos marcs que es retroalimenten, perquè són processos d'expansió del capitalisme, i aquí he posat algunes línies de discurs que sorgeixen d'aquests marcs i que tenim, que estan, o sigui, que circulen socialment, que estan molt acceptades socialment. La primera idea, la idea que les llengües només serveixen per comunicar-se. Les llengües serveixen per comunicar-se, sí, això ja ho sabíem, però també tenen un altre valor molt important, que és el valor identificador. El fet de parlar una llengua t'identifica a tu com a membre d'un grup. Si dius que les llengües només serveixen per comunicar-se, negues aquest valor identificador de les llengües. Per tant, si negues aquest valor identificador, també negues possibles jerarquies que hi pugui haver entre llengües, que vol dir entre parlants. Si una llengua és un simple codi per comunicar-se, doncs, bueno, sempre que jo sàpiga aquest codi, em podré comunicar. Per tant, si diem això, si neguem aquest valor identificador de les llengües, neguem també les jerarquies i les desigualtats que hi pugui haver entre els parlants d'una llengua i els parlants d'una altra llengua. Una altra línia de discurs, la suposada llibertat de tria lingüística, partint d'aquest esquema neoliberal. Jo tinc llibertat per fer el que vulgui, recordeu José María Aznar, no? Quan deia, qui m'ha de dir a mi quantes, evidentment ho deia en castellà, quantes copes de vi m'he de beure, no? Perquè jo, és aquesta llibertat, no? I ser tan antipolítica, no? En el sentit que no, jo tinc llibertat per fer el que vulgui. També aquí hi ha aquests discursos també d'aquesta llibertat, suposada llibertat de tria lingüística, una llibertat que només tens si parles diverses llengües, perquè si només parles una llengua no tries, xiquet, només, o sigui, és l'única que saps parlar, el que fas és coartar la llibertat perquè pugui triar l'altra, perquè s'ha d'adaptar tu, perquè tu només en parles una, no? Per tant, amb la bandera de la llibertat, en realitat el que es fa aquí és coartar la llibertat dels altres, si resulta que només parles una llengua. En la mateixa línia, neoliberal, que és una suposada autorregulació del mercat lingüístic, no? Hi ha gent que no ho diu així, però parla com d'una certa selecció natural de les llengües, de dir, bueno, en un món com el que vivim, només sobreviuen les llengües més fortes, i les llengües més febles, doncs, mira, és llei de vida, Si no són prou aptes pel món actual, doncs, si desapareixen, fa pena, però mala sort. Partint d'aquesta idea, d'aquesta suposada autorregulació del mercat lingüístic, el que s'assumeix és que totes les llengües estan en igualtat de condicions per jugar en aquest mercat, quan ja sabem que no és així, quan s'ataquen les polítiques de normalització lingüística, no? I diuen, doncs, que el català oprimeix, que el català s'imposa, etc. Es parteix de la base que si català i castellà estiguessin en igualtat de condicions, i ja sabem que per raons històriques, econòmiques, polítiques, etc.,
Això no és així, per tant, si volem igualtat lingüística, haurem de potenciar, evidentment, la llengua que està en desigualtat de condicions. Això, que pot semblar senzill d'entendre, hi ha sectors que no estan disposats a entendre-ho. També ens movem en aquest marc d'aquesta diversitat d'aparador, que ja he comentat abans, que estem molt a favor del bilingüisme, de la multiculturalitat, etc., per a una part, d'acord? Pels parlants de llengües minoritzades, pels que parlen llengües de la immigració. Aquesta bilingüització sol ser unidireccional. Hi ha molta gent que són parlants de llengües dominants i que també es bilingüitzen, però els discursos del bilingüisme solen implicar això, en realitat, un monolingüisme encobert. No estem parlant de bilingüisme de veritat, perquè hauria de ser bidireccional. Això ja ho deia un sociolingüista com Lluís Vicent Aracil ja als anys 60, que quan es parla que el bilingüisme enriqueix, normalment els únics que s'han d'enriquir són els parlants de llengües minoritzades. Tot això comporta el fet d'obviar, diríem, aquestes jerarquies entre llengües, que són jerarquies entre les persones que les parlen, i tot això està també encoixinat, diguem-ne, per unes ideologies economicistes, en aquest marc neoliberal, en què el benefici econòmic és font de legitimitat gairebé indiscutible. Això passa, per exemple, en el cas dels influenciadors o les xarxes socials, que n'hi ha alguns que són catalanoparlants a casa, i diuen, no, jo ho faig en castellà perquè així més rendible, d'acord? És legítim, però darrere hi ha aquestes ideologies economicistes que entenen el benefici econòmic com a, això, com a font de legitimitat indiscutible. Llavors, és la universitat aliena a tot això? No, en absolut, la universitat doncs, evidentment forma part de la societat i és la primera que està afectada doncs, per aquests fenòmens socials que vivim. Aquí us he reproduït un fragment d'una persona que vaig entrevistar jo, el Felipe és un pseudònim, està tot anonimitzat, una persona que vaig entrevistar jo quan feia la meva tesi doctoral. El Felipe és nascut a Perú i resideix a Barcelona i el Perú formava part d'una classe social, doncs d'una classe mitjana alta, i què li va passar quan va venir a Barcelona? Ell anava amb la idea que a Barcelona hi havia el millor dels dos mons, en el sentit que ell anava a un lloc que era Europa, per tant, estat del benestar, salut, bones universitats, educació, seguretat al carrer, que també això és molt important, però que a més o menys, si parlava castellà, i una mica l'imaginari que ell es feia era com aquesta vida al carrer, o sigui, com el millor del món llatí i del món europeu. Què li va passar al Felipe quan va arribar a Barcelona? Que aquestes expectatives no es van acabar de complir. Ell tenia no sé quants graus, màsters, un munt de coses, i ell es volia dedicar a l'emprenedoria, a ser emprenedor, però resulta que quan el vaig entrevistar jo treballava en un alberg de joventut, per turistes, per estudiants i per turistes joves, doncs fent de recepcionista en aquell alberg. Això li provocava una sensació de desplaçament. Què passa? Que en aquests casos es pot entendre la llengua catalana com una de les raons d'aquest desplaçament. És a dir, jo no puc accedir a les feines que a mi em toquen per la classe social que tinc per culpa del català, perquè em demanen el nivell C per això, doncs per ser professor de la universitat o per accedir a llocs de tècnic doncs, a les institucions públiques. D'acord? Llavors estava una mica cremat amb la qüestió aquesta del català. Mireu aquí com es reflecteix aquestes ideologies neoliberals que tenim implícites. Això per ell no és ideologia, és sentit comú. Ell em deia, diu, jo, cuando pagué la universidad, yo les pregunté como 10 veces si las clases eran en castellano. Porque claro, no me voy a meter en una escuela e iba a pagar, que es muy importante los diners, a pagar una escuela que me dé clases en catalán. Y yo, la verdad, que en este tiempo no quería, o sea, para aprenderlo, el catalán, necesitas de hacerlo con un idioma que tú domines, per aprendre, perdoneu, la matèria de la universitat. Tu ho has d'aprendre amb un idioma que tu domines. I no quería entrar en un experimento, no sé. Pero sí que hubieron un par de profesores que me lo hicieron, me dieron las clases en catalán.
pero no eran clases muy importantes para mí, porque era como historia del arte y tal. Y bueno, que aquí las humanidades, son la germana pobrísima. Entonces, no, bueno, lo seguía haciendo en catalán y mis compis me pasaban las traducciones y me ayudaban, digo, estudiaba con ellos y al final lo llevé bien. Fixeu-vos això, aquestes ideologies, no? És que jo pago, jo sóc client. O sigui, no és entendre la universitat com un temple del coneixement en què hi ha professors i professores molt sàvies que m'ajudaran a entendre com és el món, sinó jo vaig a una institució, pago perquè m'ensenyin unes habilitats que em serviran per ser competitiu en el mercat laboral. La filosofia és aquesta. Y aquí continúa. Diu, pero constantemente le decíamos al profesor, diu, el profesor que cambiaba el chip al castellano y en dos minutos volvía al catalán. Y entonces, al final, un poco es que nos daba vergüenza estar constantemente diciéndole que cambie al castellano. Y como después, ya en los breaks, diu, nos uníamos allí los extranjeros porque no entendíamos lo que estaba pasando. Pues están en clases en catalán, ¿saps? O sigui, aquesta gent, porten el català a la universitat. És una cosa, això són coses que en altres contextos de minorització són impensables, i encara més a un lloc com el Perú, que les llengües minoritzades són llengües indígenes, no? Tenen petits processos de minorització. No entendíem el que estava passant. Però d'alguna forma, creo que com no era una classe important, perquè és història de l'art, ja ho hem dit, tampoc hicimos mucha presión. Però si hubiese sido una classe, o sea, algo, una assignatura troncal o muy importante o obligatoria, seguro que nos hubiésemos quejado. O sea, ellos, els companys autòctons, nos apoyaven al 100%. No sé si era veritat o era una percepció seva. Diu, porque sabíamos que estábamos en una universidad privada. Una altra vegada. Jo soc client, estic en una universitat privada, els meus drets són com a client, no com a estudiant. Per tant, veieu això. Aquestes ideologies, evidentment, està il·lustrada amb un cas en concret, però han aconseguit impregnar la mentalitat de molta gent. Per tant, ja per acabar aquesta part, qui adopta el català en el dia a dia, en aquest context, en el context dels països catalans actualment? En primer lloc, això no és aquí, però ja us ho dic, qui no té impediments ideològics per fer-ho, això és important tenir-ho en compte, però un cop traiem de l'equació els impediments ideològics, adopta el català qui té accés a la llengua, això vol dir aprenentatge formal, escola, cursos per adults, cursos del consorci, dels serveis lingüístics universitaris, però això és condició necessària però no suficient. Qui realment acaba adoptant el català és qui té entorns de socialització on es parla aquesta llengua, perquè és el que permet realment familiaritzar-te amb la col·loquialitat i passar a la segona part, que és importantíssima, que és qui s'identifica amb la llengua i amb els seus parlants. Amb això hi té molt a veure el nivell formatiu, és una cadena. És a dir, jo, si tinc un cert nivell formatiu, puc aspirar a feines en què la majoria dels meus companys parlen català. Això em permet entrar a cercles de socialització que funcionen en aquesta llengua. Sí, clar, si tots els del meu voltant, que són com jo, parlen català, pensaré que el català també és per mi, perquè aquí la gent com jo parla català. Si això no passa, si els meus companys de feina ningú parla català, si els amics que he fet tampoc el parlen, pensaré que el català no és una cosa per mi. Llavors, molt, molt important això, l'entrada a aquests espais de socialització, perquè donen en primer lloc accés al codi lingüístic, especialment si vens, per exemple, si parles una llengua no romànica, a vegades hi pot haver, no? Dir, ostres, no, és que no ho entenc, realment no entenc la llengua. Doncs bé, si a base d'escoltar-la t'hi vas familiaritzant, veuràs que no és tan difícil. I, molt important, dona accés a perspectives catalanoparlants sobre les dinàmiques sociolingüístiques, perquè si no, què pot passar? Que és un cercle viciós, que jo arribo aquí sense parlar català, m'ajunto, no estic disposat a aprendre, m'ajunto amb gent que no el parla, per tant reforcen les meves creences sobre que el català no s'hauria de potenciar tant, etc. Per tant, no l'aprenc, no l'utilitzo, i encara es reforcen més segons quin tipus de prejudicis. Per trencar aquest cercle és important crear aquests espais de convivència, espais que han de ser d'igual a igual, no jerarquitzats, perquè qui arriba des de fora pugui
veure la llengua des de perspectives diferents a les que, per exemple, la veia el Felipe. I tot això com es concreta en el cas de les universitats? Les universitats jo crec que són espais prou propicis perquè això es produeixi, amb les persones que venen de fora. És a dir, hi ha uns serveis lingüístics universitaris que funcionen molt bé, hi ha una massa prou important d'estudiants catalanoparlants, ja no cal dir del professorat, i això no, dona aquestes eines per poder adoptar la llengua. Llavors, els grans reptes que tenim en la recerca i en les universitats. En primer lloc, harmonitzar, internacionalització i normalització del català. Tots aquests reptes que ara comentaré són derivats de dues coses, bàsicament. En primer lloc, de la mobilitat, aquella mobilitat constant i massiva de la població, doncs, evidentment a la universitat també es produeix, aquest esvaïment progressiu de les fronteres també es produeix, i sobretot, i jo crec que encara és més important això, segon que diré que no pas la primera cosa, de la mercantilització de la universitat, de la recerca i del coneixement. La recerca, l'activitat de recerca en el món actual, doncs, ha de ser rendible, i això implica, doncs, que haguem de buscar maneres de, doncs, de tenir més estudiants, perquè amb els d'aquí no en tenim prou, de fer, doncs, que els meus articles tinguin moltes visites, després, doncs, o moltes descàrregues, si els llegeixen o no, ja més igual, però és això, són reptes derivats de la mobilitat i de la mercantilització. Però aquí sí que hi ha una diferència amb el que he explicat ara, de la globalització. Jo crec, i és no és una opinió personal, està basada en dades, però que la globalització tal com s'està duent a terme és insostenible des de molts punts de vista, des d'un punt de vista mediambiental, social i no cal dir des d'un punt de vista lingüístic, però en el cas de la universitat la internacionalització sí que és positiva, sempre que la fem bé i sempre que sigui un intercanvi. O sigui, jo, el que us he explicat al principi, tot aquest pas de l'estat-nació de base burgesa, la globalització de base neoliberal, tot això, jo aquí ja n'havia llegit una mica, però on ho vaig aprendre de veritat és quan vaig ser a Toronto, com deia el Miquel Àngel Pradell, amb la Mònica Heller, que és un dels referents internacionals en aquests aspectes. No? Per tant, està molt bé que hi hagi aquest intercanvi. Què hem d'aconseguir, però? Que sigui realment això una oportunitat pel català i que sigui una manera que les persones que venen aquí es familiaritzin amb el català, donar-los els recursos perquè això sigui possible i que internacionalització i normalització siguin dues cares de la mateixa moneda. Com es concreta tot això? Com ho podem fer? En primer lloc, garantint la disponibilitat lingüística del professorat. Sabeu que hi ha un decret, que és el decret 128-2010, que el Jordi de Bofarull i el José Antonio Moreno coneixen perfectament, que és el que obliga al professorat de les universitats catalanes a tenir un nivell C1. Per què és això? És un caprici de la Generalitat? És un caprici del José Antonio? No! És per garantir els drets lingüístics dels estudiants catalanoparlants. Perquè si un professor no està en disposició d'impartir docència en català, estarà vulnerant els drets lingüístics dels estudiants catalanoparlants. Que, recordem-ho, si aquests drets no es garanteixen aquí, als territoris de llengua catalana, no es garantiran enlloc. Tens moltes universitats per triar si vols estudiar en castellà. Si vols estudiar en català, ja el panorama es redueix. Per tant, important, això es fa no per caprici, sinó per garantir els drets lingüístics. És per això que un professor ha d'estar acreditat amb el nivell C1 de català. Això té a veure amb assegurar una bona oferta de docència en català, pel mateix motiu, perquè si no fem classes en català aquí, no es faran classes en català enlloc. I això és important blindar-ho, per una qüestió de drets lingüístics dels nostres estudiants. I és per això que hem impulsat plans d'increment de la docència en català, i la URB en té un, i l'ha treballat molt. Aquests plans d'increment de la docència en català és això, per compensar la pressió que exerceixen el castellà i l'anglès a l'hora de fer docència en català. Perquè tinguem en compte una cosa: la internacionalització, en el cas dels països catalans, moltes vegades no és en anglès, és en castellà. Per què? Per un tema de mercat. Sempre arribem al mercat, al final. Perquè el mercat al qual algunes universitats apel·len, sobretot, és el mercat llatinoamericà. Per aquí, l'altre dia, vaig estar en una conversa que van tenir l'exconseller d'Universitats, Andreu Mas-Colell, i la Conxa Planes, que va ser molt de temps cap dels serveis lingüístics de la Universitat
de Barcelona i us transmeto el que va dir el conseller Mas-Colell. Ell es plantejava, diu, home, aquí si anem tan només a Llatinoamèrica perquè els estudiants venen aquí pel castellà, no? Voleu dir que ens interessen estudiants que venen aquí perquè no saben anglès, eh? I no tant perquè no sàpiguen anglès, sinó perquè no estan disposats a aprendre'l? Llenço la pregunta que deia ell, potser no és el públic que més ens interessa, no? Perquè segurament si no estan disposats a aprendre anglès, doncs no sé si el català sí que hi estaran disposats. Eh? Per tant, trasllado aquesta reflexió del conseller Mas-Colell. Per tant, això, eh? Moltes vegades aquí la internacionalització es fa en castellà i això es diu poc. Un altre repte, universalitzar l'acollida lingüística, i això hi estem treballant i treballarem encara molt més per fer-ho, eh? Des del govern, conjuntament amb les universitats. Amb itineraris per perfils, no és igual venir aquí d'Erasmus i estar-t'hi 4 o 5 mesos que venir aquí a fer la tesi perquè vols fer carrera acadèmica aquí. L'itinerari ha de ser diferent, doncs amb això ens hi posarem durant aquesta legislatura i esperem sortir-nos-en. Un altre repte, i ja vaig acabant, que tenen a les universitats. Formar els futurs professionals per exercir els territoris de llengua catalana. Per això hem definit una sèrie de graus, juntament amb el conseller de Política Lingüística, en Xavier Vila, que anomenem lingüísticament estratègics. Són graus com ara els de Medicina, Ciències de la Salut, Infermeria, etc., els de Ciències Jurídiques, els d'Educació i els de Comunicació. Cal que les universitats, mentre els estudiants fan el grau o els màsters professionalitzadors, com per exemple el màster d'advocacia, primer aconsegueixin el nivell seu de català, si no el tenen, i també se'ls sensibilitzi, per exemple en la qüestió de medicina, doncs, sobre criteris de qualitat assistencial, d'atenció al pacient, i es vegi que això té també una dimensió lingüística. Per tant, és molt important que, això, que tinguem present que la funció de les universitats és formar aquests futurs professionals per exercir els territoris de llengua catalana, que és la societat dels territoris de llengua catalana qui finança les universitats amb els seus impostos. Això també, aquí m'agradaria fer un apunt important amb la qüestió de la filologia catalana. Estic molt contenta, no coneixia aquestes dades de la URB, coneixia les dades globals, però no les de la URB específicament, i me n'alegro molt que hagi pujat la matrícula, però hi ha un repte en els estudis de filologia catalana que és molt urgent posar al dia els plans d'estudis perquè per fer això, que filologia catalana sigui potser una carrera més atractiva, per mi ho és molt, però clar, jo ara ja tinc 42 anys, ja vaig fer la carrera fa 24 anys, que això cada vegada que ho penso m'agafa com una cosa, però em fa 24, els estudiants d'ara no són com els de fa no són com els de fa 24 anys i hem de pensar plans d'estudis que donin resposta realment a les necessitats socials que té ara el país. I les necessitats socials passen per formar molt bé els estudiants, per exemple, perquè siguin capaços d'impartir classes de català com a llengua estrangera. Formar-los per impartir cursos de C2, que són els que demanem ara als mestres perquè exerceixin a Catalunya. O sigui, jo crec que hem de fer un esforç, totes les universitats, per posar els plans de filologia catalana al dia per donar resposta a aquestes necessitats socials. I finalment, potenciar una recerca multilingüe que inclogui el català. Però cal garantir el dret a fer recerca en català. Amb això s'han fet, jo crec, o sigui, en les últimes dècades s'han fet molts passos enrere, però en les que ara venen farem passos endavant. O sigui, la recerca està molt bé que sigui internacional, que sigui multilingüe i que hi hagi intercanvi de coneixement a escala planetària. El que no està tan bé és que es valori només la recerca publicada en anglès a la revista de no sé on, perquè per començar avalues la revista, no pas aquell article en concret, no pas aquella recerca. Això per començar, i després ara des de la mateixa sociolingüística estan sortint moviments importants de dir, escolta'm, que això és injust, que si valores la recerca només feta en anglès, aquí hi ha biaixos de partida, per començar, hi ha jerarquies entre disciplines, perquè algú que es dedica a la catalanística no podrà competir mai amb algú que es dediqui a estudis econòmics sobre macroeconomia, no? Per tant, ja crees jerarquies entre camps de coneixement. Això per una banda, i després, que evidentment representa un empobriment global, perquè ens perdem bona recerca feta en llengües que no són l'anglès. I una mica l'exemple que posava abans, no? de Joan Fuster o Joan Francesc Mira, no? Que hi havia coses que ells ja les havien dit als anys 60, no? Que després quan ho va dir Billy a Anglaterra, resulta que llavors havien descobert la sopa d'all. Tot això
s'ha de canviar, hem d'anar cap a una recerca multilingüe. Hi ha moviments molt interessants a escala internacional, com Dora, la Declaració de San Francisco, el manifest de Leiden, la iniciativa de Helsinki, Coara, que això depèn de la Comissió Europea, que doncs, defensen una avaluació de la recerca més qualitativa, que tingui en compte l'impacte social, a la societat a la qual va adreçada, i que tingui en compte el multilingüisme. Sobre això, jo crec que la LOSU, la nova llei d'universitats que té, que sí que valora molt especialment el multilingüisme, aquí hi ha un camp per córrer molt important en els propers anys i esperem poder-lo solucionar. També ens hi ajudaran molt les noves tecnologies i la intel·ligència artificial. Ara ja hi ha experiències, per exemple, del Centre de Regulació Genòmica, que publiquen articles en anglès sobre la seqüenciació del genoma de diverses espècies dels Països Catalans, en aquest cas, i que des de l'article en anglès, fent un enllaç, fent un clic, pots accedir a un resum divulgatiu en català del que diu aquell article sobre espècies com ara el tritó del Montseny. Per què? Perquè aquella recerca l'han pagat els catalans amb els seus impostos i per tant està bé que els hi retorni d'alguna manera. I ja per acabar, quines eines tenim per fer front a aquests reptes? Tinc una bona notícia, que és que durant dècades el català havia quedat una mica marginat de la política lingüística universitària, es volia potenciar molt l'anglès i el B2, això que està molt bé, no dic que no s'hagi de fer, o sigui, hem d'anar cap a un multilingüisme sostenible que parteixi de la base que cal fomentar el català com a llengua pròpia, no vol dir que no s'hagin d'aprendre altres llengües, però el català havia quedat deixat de banda. Doncs en els dos darrers anys, déu-n'hi-do, el que hem avançat, i molt més, que espero que avancem. Les universitats i el govern van aprovar l'any 2022 el pla d'enfortiment del català en el sistema universitari de recerca, que inclou moltes mesures per fer front als reptes que us acabo de dir. L'any passat des del departament, és un pla que a mi m'agrada molt destacar una cosa, que és que de moment ja ha passat per tres governs, i o sigui, es va aprovar en temps de la consellera Geis, es va desplegar en temps del conseller Nadal, que és qui em va fitxar a mi, diguem-ne, amb la missió de desplegar-lo, i ara amb la consellera Núria Montserrat doncs s'hi aposta al mateix nivell. Per tant, és una cosa transversal que va molt més enllà dels governs i molt més enllà dels partits, cosa que és una notícia magnífica. Llavors, des de què penja del pla d'enfortiment del català, vam elaborar aquesta guia per les universitats perquè puguin fer aquests plans d'increment de la docència en català, que a la URB s'ha fet i a més s'ha fet molt bé, des de la Comissió de Política Lingüística per blindar el català en la docència. Vam publicar una altra guia per la gestió del multilingüisme als centres de recerca. Això, clar, des del govern podem fer això, guies, orientacions, etc. Per una qüestió d'autonomia universitària, no som nosaltres els que diem què han de fer les universitats, però sí que podem donar aquestes guies. Hi ha també la Carta Universitària de la Llengua, i aquesta de Xarxa Vives ja a una escala de territoris de llengua catalana. Tot això ho destaco perquè jo crec que la política lingüística universitària té una cosa als Països Catalans, i especialment a Catalunya, molt important, que és una política de sistema. I això és clau i és un gran valor que hem de conservar i hem de protegir al preu que sigui. No és una política del govern de la Generalitat, no és una política d'una universitat que s'hagi inspirat especialment, és una política, pam, de sistema, de les 12 universitats, especialment de les 7 universitats públiques. I això ho hem de preservar. I aquí no ho he posat perquè no és ben bé un document, però sí que, el que us deia, la LOSU obre una porta d'oportunitats importantíssima i l'hem d'aprofitar. I ara sí que sí, per acabar, ja passo la paraula als companys de la taula. Tenim òrgans de política lingüística, aquí us he posat les comissions, no m'hi entretindré, però sí que el que voldria dir és que tot això que tenim aquí, aquest Departament de Recerca i Universitats, que aporta també finançament, s'hi dediquen molts diners a la política lingüística universitària, els que van principalment als serveis lingüístics universitaris, als serveis de publicacions perquè publiquin manuals en català. Hi ha això, el departament, que té una oficina de política lingüística, jo mateixa sóc al gabinet de la consellera doncs, coordinant la qüestió, i aquesta comissió de seguiment del pla d'enfortiment del català amb tots els alts càrrecs que impliquen la política lingüística universitària. Fins ara estava presidida pel conseller d'universitats, però ara tindrem no un conseller sinó dos en aquesta comissió, perquè també vindrà el conseller de política lingüística, Xavier Vila. Per tant, jo crec, normalment les comissions de seguiment no hi van dos consellers de la Generalitat,
Per què en aquesta sí? Doncs perquè és molt important, eh? Perquè, i perquè ens ho creiem. I això, bé, altres comissions, en gent del departament, la comissió de política lingüística, on hi ha els vicerrectors i comissionats de política lingüística, en aquest cas el José Antonio Moreno en representació de la URB, serveis lingüístics universitaris, coordinats a través de la CIFAL, des d'aquí no? També en Jordi de Bufarull és representant de la CIFAL, per exemple, a la comissió de seguiment del pla d'enfortiment del català, i a la comissió de llengua de la xarxa Vives. Per tot això, tants òrgans, el que voldria destacar és que aquí en realitat tots som persones, d'acord? O sigui, tot depèn de si les persones que estem en llocs clau, que tenim cert poder de decisió, ens ho creiem o no ens ho creiem. I no només les persones que formen part d'aquestes comissions, sinó que la política lingüística, perquè tingui èxit, sempre, i això ho saben molt bé els Estats-Nació, per exemple, sempre ha de ser multinivell, o sigui, ha de ser una cosa del govern, és importantíssim, dels òrgans de governança, més enllà d'aquestes comissions, és molt important que la gent que mana de veritat s'ho cregui, dels òrgans de governança i de tots els membres de la comunitat universitària, de professorat, de personal d'administració i serveis, de PTCAS, i evidentment dels estudiants, que també hi tenen un paper important. Per tant, és molt important que realment qui mana i qui realment dona forma a les dinàmiques sociolingüístiques s'ho cregui. Jo, moltes gràcies, que ja vaig acabant, hem obert una etapa, ja fa això, un temps que hem obert una etapa que és millor que el que teníem en el passat. I crec que ara s'obren una sèrie d'oportunitats que hem de saber aprofitar molt bé, que la situació del català en les universitats i la recerca sigui millor en el futur del que ha estat en el passat immediat. Gràcies. Moltes gràcies, Marina. Dones les gràcies a nosaltres, però crec que ens hem de donar a tots a tu per aquesta magnífica lliçó. I si em permeteu un apunt, m'he sentit identificat en aquest profe, no perquè fos de privada, no, pública, però sí que fa el canvi al català, m'he sentit molt identificat. Comencem ara la part final, amb un parell de parlaments, serem molt breus, segur. En primer lloc, el regal de la Facultat de Lletres, moltes gràcies, benvolgut rector magnífic, benvolguda assessora en política lingüística del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, benvolgut director de Departament de Filologia Catalana, resta d'autoritats, col·legues, estudiants. És per mi un honor donar la benvinguda a aquest acte d'inauguració del curs acadèmic del Grau de Llengua i Literatura Catalanes de la Facultat de Lletres i fer-ho sobretot en representació de la facultat. Avui sou molts estudiants i, de fet, com recordava abans el Miquel Àngel, és un plaer veure com ha crescut enormement el nombre d'estudiants en aquest grau. Sou molts, com deia, els que comenceu avui un viatge ple d'aprenentatges i de descobriments per la nostra llengua i la seva rica llengua i cultura. Aquest espai, el de la Facultat de Lletres, és un espai on no només adquirireu coneixements, sinó també on forjareu vincles, compartireu idees i explorareu les múltiples facetes de la nostra cultura. Us animo, per tant, a aprofitar cada oportunitat que se us presenti en aquest sentit. Els que em coneixen o els que ja estan acostumats a sentir-me en aquest tipus d'actes saben que no deixo passar l'ocasió per reivindicar el paper de les llengües i de les cultures, no només per la seva importància per a la URB, sinó també per a la societat. I avui no serà diferent. No? Les lletres, en el sentit de disciplines humanístiques, tenen un valor intrínsec en la formació integral de les persones i en el desenvolupament de la cultura i el pensament crític, juguen un paper crucial en la preservació del patrimoni cultural, la història, la identitat, aspectes essencials a qualsevol societat, i tenen un valor incalculable en la formació d'individus. Hi ha almenys 5 aspectes de les lletres que en general m'agrada subratllar. El primer és l'enfocament humanístic. És a dir, fomenten el pensament crític, la reflexió i l'anàlisi profund de textos, cultures i idees, centrant-se en les humanitats, com ara la literatura, la filosofia, la història, la lingüística. En segon lloc, el desenvolupament de competències comunicatives. Potencien habilitats en expressió escrita i oral, interpretació i anàlisi de discursos, tant a la llengua pròpia com en llengües estrangeres. En tercer lloc, l'estudi de la cultura i el patrimoni.
promouen el coneixement de la història cultural i literària, preservant i difonent el llegat de diverses tradicions. En quart lloc, la formació interdisciplinària. Doncs integren diverses disciplines, com ara la història, la sociologia, la teoria literària, per oferir una comprensió àmplia del món. En cinquè lloc, la flexibilitat professional. És a dir, els graduats, quan sigueu graduats en el grau de llengua i literatura catalanes, podreu treballar en àrees com l'ensenyament, l'edició, la gestió cultural, la traducció, la investigació, el periodisme, entre d'altres. I cal tenir tot això en compte, perquè és perillós pensar que les lletres són només un catàleg d'assignatures que s'ocupen de l'ésser humà i ja està. Les lletres i les humanitats en general es vinculen amb la nostra manera de ser i estar al món, i amb el món. El grau de Llengua i Literatura Catalanes de la Facultat de Lletres de la URB és molt més que una formació acadèmica. És un compromís amb el patrimoni cultural, lingüístic i literari de la nostra societat. En temps en què les llengües minoritàries, les llengües minoritzades i les humanitats en general es veuen, d'alguna manera, desafiades per canvis globals i tecnològics, la defensa i la promoció d'estudis com aquest no és només necessària, sinó que és urgent. En aquest context globalitzat, la preservació i l'estudi de llengües com la catalana no és un gest, no ha de ser, penso jo, un gest de resistència, sinó un acte d'enriquiment col·lectiu. Les llengües no han de ser vistes com una barrera, sinó com un pont cap a la comprensió mútua i el respecte entre pobles. La llengua catalana és un vehicle de coneixement, d'innovació i de pensament, i el seu estudi contribueix a enfortir el pluralisme cultural, que és la base de qualsevol societat avançada. A més, el mercat laboral requereix cada cop més perfils que posseixin una sòlida formació d'humanitats. El grau de Llengua i Literatura Catalanes forma professionals capaços de treballar en àmbits com l'ensenyament, la investigació, com deia, la traducció i d'altres. I aquests sectors, lluny de ser secundaris, són essencials per al desenvolupament i el benestar de qualsevol societat. Vull agrair, per acabar, al professorat i al PTGAS del Departament de Filologia Catalana pel vostre compromís i la vostra dedicació, i sobretot també als estudiants. Doncs el vostre entusiasme i la vostra curiositat són el motor que impulsa la nostra comunitat acadèmica. Res més, amb aquesta breu reflexió us desitjo que aquest curs sigui fructífer per a tots i totes i que l'aprofiteu al màxim, que l'estudi de la llengua i la literatura catalanes us inspiri a contribuir a la societat, a ser veus crítiques i compromeses amb el món que us envolta. Benvinguts i benvingudes i moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Degà. Ara ja per anar concloent aquest acte. Heu vist que m'ha encarregat molta feina. Tant el Miquel Àngel, amb la seva intervenció, com també la Marina, han posat de manifest les necessitats que tenim, com a departament, que tenim com a universitat, que tenim com a país. Per tant, és una feina que no és nova, per tant, diguem-ne, la part bona de la notícia és que és una feina que estem tirant endavant i intentar conduir-la al millor port, el més ràpid possible, que el temps sempre és una variable important, però carregats de feina que val la pena manifestar. El que comentaves, Miquel Àngel, evidentment, el professorat fa falta, és imprescindible, ho sap la conselleria, també aquí representada, i com sempre diem en aquest sentit, crec que anem, abans dius que el català anava en retrocés i que durant els últims anys s'ha tirat endavant, doncs crec que en aquest sentit, a nivell de professorat també podem parlar d'aquest inici, no el final, és un inici del viatge, però els grans carrers se separen a partir d'un primer pas. Tenim assegurat el relleu generacional de les persones que es jubilen a nivell de professorat, que és un dels primers problemes, no? Això diguem-ne fa 10 anys, potser no ho podríem dir a nivell de polítiques universitàries, a dia d'avui tenim assegurat que quan se jubili, quan jo em jubili, no parla de ningú, quan jo em jubili, el meu departament podrà entrar a una plaça de resultivisme, per tant això tenim la tranquil·litat que tots els departaments està passant. També, i gràcies a la Generalitat, que crec que aquí s'ha de fer un reconeixement, ja que la Marina ho representa, doncs, amb el pla de xoc s'ha iniciat una altra de les altres mancances que hi havia, que era intentar revertir la situació anòmala, que el cas de la URB és excepcional, de reconvertir de docència de professorat associat a un professorat permanent, l'anomenat
pla de xoc, tenim planificat en funció de les necessitats globals de l'URB aquesta transició. Penseu que estem al segon any d'aplicació, la condició inicial, que sempre marca molt la solució de la Universitat Rovira i Virgili, és que el 40% de la docència es feia en professorat permanent, en global de la universitat, per tant, no és una necessitat ni d'un departament ni de l'altre, sinó una necessitat acumulada de tota la universitat. Estem en camí d'incorporar 25 professors a nivell d'universitat cada any, crec que no a la velocitat que tots voldríem, però estem en aquest camí i també esperem que amb el desplegament de la LOSU doncs, algunes places puguem incorporar i que pugui accelerar una miqueta aquesta situació. Per tant, no hi ha la solució a tots els problemes, però sí que estem encaminats en aquest element. I pel que comentava també de tots els reptes que tenim com a universitat, jo crec que els tenim molt ben identificats, molt ben diagnosticats i fa dos anys que estem treballant conjuntament l'actual equip de govern i la Generalitat en aquest sentit. Tots aquests plans que us ha dit, el PIREC, el PIDOC, política lingüística, tots, que al final són moltes, siguen moltes sigles, vol dir que hi ha molta activitat, tant en l'àmbit de la docència com en la recerca, no per solucionar demà tots els problemes que tenim, que com bé s'ha manifestat són molts, però sí com a mínim, jo sempre dic que morin que els problemes no vagin a pitjor, que el primer pas per solucionar-los, que no vagin a pitjor, i després la mesura que pugués anar-los reconvertint. Per tant, crec que de tots els reptes que manifestaves, Marina, la docència en català, l'acollida lingüística, la recerca multilingüe, l'harmonització amb la internacionalització, saps de primera mà que des de la Rovira i Virgili estem directament implicats, som activistes en aquest sentit, tant a nivell de serveis lingüístics com a nivell de professorat, i totes aquestes guies que feia referència a la Marina que des de la Generalitat se'ns fan per no empitjorar i intentar millorar la situació, doncs són ben acollides a nivell d'URB per una raó molt senzilla, perquè a part que ens creiem el problema i volem buscar la solució, també hem participat del disseny de la solució. Per tant, en la mesura que és un element d'agrair a nivell de govern, que no sempre és així, en la mesura que tu participes del disseny de la solució, te permet intentar accelerar aquest element. Només perquè vegueu, la Marta durant la seva intervenció ha fet molt èmfasi a la internacionalització, és un dels grans problemes, docència, com parlem, una xifra de l'URB. Una xifra que a mi m'agrada donar per veure l'exemple d'internacionalització que tenim, que això, com que cadascú està al seu campus i al seu àmbit, potser no en som plenament conscients. Cada any fem l'acte de graduació dels nous graduats, màsters i també dels nous doctors. El darrer acte, doctores, el darrer acte de graduació, quants països? Hi havia 189 persones. Quantes llengües, crec que diu pròpiament aquí, va utilitzar la persona que va fer un padrí, que va fer padrí de la promoció, que a més també és un ex-alumne URB, que està a Barcelona. Quin número diríeu? I quants països, quantes llengües han 189 persones? I quin és el grau d'internacionalització de la URB? Ah, un número. Perquè si creu que si la classe és com a... 15, no, més. 22. 22, més. 50. Bé, tampoc passava. Va ser 89. 39. 39, és a dir, 39 llengües diferents. Aquesta és la realitat, aquesta és la nostra realitat del dia a dia, a nivell de URB, que la podem fer a nivell de sistema. Tenim aquesta internacionalització, hi ha àmbits que es veu més, hi ha àmbits que es veu menys, i la nostra obligació, com a govern del país, com a govern de la universitat, com a govern d'un centre, com a govern d'un departament, com a professorat, com a PAS, com a alumnes, activistes. Sí, és una paraula que me l'he apuntat tres vegades. Hem de ser actius i activistes. Per què? Perquè qui defensa el català si no el defensem nosaltres? Tant senzill com això, li podem pegar moltes voltes, però al final, si no el defensem nosaltres, no el defensarà ningú. Us poso un exemple d'un company, jo vinc de la vida de l'electrònica, en un clic, podria fer un llaç directe de llengua i literatura catalana, però no ho faré. Jo vinc de l'àmbit d'enginyeria electrònica. Un company meu va anar a fer un postdoc l'any 98,
l'any 98, per tant són més de 24 anys, l'any 98 va anar a fer un postdoc a una universitat anglesa, aquestes que surten molt alts als rànquings. Començava a parlar en hispanglis i quan el grup on ell se movia, ell va manifestar que no els entenia, segur que van fer ells, van canviar el català, no, van canviar el castellà, menys, per sort. Van continuar parlant anglès i tan de pressa com ho parlaven abans d'aquest manifest que no entenia l'anglès, suficientment com per poder portar la conversa. Ara, evidentment, aquesta persona parla anglès de pallà. Aquest activisme, aquesta proactivitat, cadascú dins del seu cercle i dins del seu àmbit de responsabilitat és el que hem de defensar. Si no, què ens trobem? Ens trobem que, com a pare d'un alumne universitari, que és universitari, quan ara va a l'escola, doncs joven en castellà al pati. L'escola pública de Tarragona, joven en castellà. I si no defensen nosaltres, qui defensarà? Vale. A mi, quan algú parla en castellà, jo no canvio. Hi ha molta gent que canvia el castellà. Per què hem de canviar el castellà? Si el que tens davant entén i eventualment pot parlar el català, per què hem de canviar? Ah, perquè som... No. I he aconseguit que policies nacionals nascuts a Tarragona me parlen en català. Sí. I en un grup de conversa només me parlen en català amb mi, la resta parlen en castellà. Però, hem de ser activistes. Cadascú al seu nivell, i no és perquè sigui el rector, això no abans de ser rector. Això no abans de ser rector. Ho hem de defensar nosaltres. Si no ho defensem nosaltres, ho defensa ningú. I aquest dia a dia el teniu com a ciutadans, primerament. El tenim tots com a ciutadans. I si em permeteu, vosaltres, com a estudiants de llengua i literatura catalana, doncs teniu una miqueta més. Teniu una miqueta més, però sobretot feu-nos corresponsables en el dia a dia tots els altres de participar en aquesta defensa, perquè si no, no ho tindrem, no ho tindrem. M'havia apuntat moltes coses, però crec que ja n'hem parlat molt. Deixeu-me acabar només amb una reflexió, que apuntava el que he dit ara i després una cosa que sempre dic als alumnes. La reflexió que dic moltes vegades són les paraules de Raimon, que cantava fa molts anys. Qui perd els orígens, perd la seva identitat. Ho estic dient en 50.000 actes diferents i en tots es cau. Per tant, quins són els nostres orígens? Defensem-los i parlem-los. Jo intento parlar perellonenc. Ja sé que no és un dialecte dels que estan reconeguts, però explica la transició, del subjuntiu, que és molt interessant. Jo dic gàstia. Algú diu gàstia? Classe, tranquil. Defensem el parlar de cadascú, defensem aquesta parlar nostra cultura. Vale? Per tant, no perdeu aquests orígens i manteniu-los. I com a alumnes de la URB, doncs aquesta etapa, si és el primer any, si és el segon, el tercer, quan l'any que sigui, doncs penseu que és un creixement molt xulo. Els que fa més de 24 anys que hem passat per la universitat com a alumnes sempre diem que són les nostres millors etapes de la vida, i és veritat, normalment és veritat. Per tant, tindreu nous coneixements, noves capacitats, noves habilitats, aprofiteu-les totes al màxim, perquè millor professorat i millor personal de serveis aquí, a la vostra disposició, no la tindreu. Tan bons potser sí, però millor no. Vale? Per tant, aprofiteu tota aquesta part de creixement conceptual, professional, si em permeteu l'expressió, però no oblideu també el creixement personal. Vale? Com diem el periodo, xaleu i viviu la universitat en totes les seves etapes. Impliqueu-vos en la vida universitària, a nivell de delegats, a nivell de criticar, de punts de crítica sempre positiu, en punts de millora, a nivell de centre, a nivell de departament, a nivell d'universitat, i sobretot doncs, que tingueu aquest bon record d'aquest curs que, si no ho faig, el curs està inaugurat, per tant, per acabar, doncs, aquest curs que avui i ara dono per inaugurat, el curs 2024-2025, el grau de llengua, llengua i literatura catalana. Catalans. Retornen els temps i ha passat.
Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Com si hi ha tempesta, tant si fa fred, com si el sol crema, tant si fa vent, com si ets encalmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.